quan em van preguntar el per què la vida valia la pena, la primera paraula que se'm va aparèixer al cap va ser amor. L'amor és el sentiment que et fa estimar com mai ho havies fet abans, però també és el que et pot destruir en qüestió de segons. D'amors i de formes d'estimar hi ha moltes i molt diferents. No és el mateix amor el que et tenen els teus pares o la teva família que el que et tenen els teus amics. No estimes de la mateixa manera a tothom. L'estima que li tinguis a alguna persona depèn de molts factors, tant que són innombrables. Depèn de la manera d'estimar que tu tinguis, de com et tractin els altres, de com esperis que et tractin, generalment de tot el que et fa persona. Perquè així és l'amor. De la manera en què estimis, pots sofrir molt o pots fer sofrir molt.